que aquesta casa cedeix als diferents grups per parlar de la seva activitat política. Avui és el torn d'Esquerra Republicana de Catalunya, per això saludem el seu portaveu, Xavier Corbera. Molt bona tarda, bon any, primer, perquè és el primer programa que fem amb tu en aquest 2019. Abans parlàvem, abans de començar aquesta entrevista, que ha estat una setmana intensa, informativament parlant, amb molts temes sobre la taula, molts temes per parlar. Per exemple, la situació dels veïns i veïnes de Sant Jordi Park afectades per aquest fons voltor que diem Medecil, però que en realitat és un conglomerat de moltíssimes empreses. Recordem que aquesta empresa o aquestes empreses tenen la intenció de pujar els lloguers a aquests veïns entre uns 200-400 euros en funció dels metres quadrats. 80, 90 i 100%. Exacte. Parlem tota l'estona perquè a vegades no insistim prou que són pisos de lloguer de protecció oficial, perquè a vegades no ho diem gaire. La darrera hora és que ahir a la tarda, si heu seguit els mitjans de comunicació locals, van entrar a la seu de Medecil, a Barcelona, i després d'una sèrie de negociacions han aconseguit que s'iniciï una negociació col·lectiva aquest dijous, i a més ho han aconseguit per escrit, que això és important, que era el que tothom volia, veïns, el sindicat de lloguer de Rubí, fins i tot el recolzament també del sindicat de llogaters de Barcelona. Vosaltres heu viscut força aquesta situació de primera mà, perquè a més heu anat a reunir-vos també amb l'Oficina d'Habitatge a Catalunya. Per tant, explica'm una miqueta com heu seguit aquest tema, i perquè l'heu seguit i us heu reunit també. De fet, m'estic recordant ara que va venir el president del Parlament, Roger Torrent, que també es va entrevistar amb ells. Xavi. Bé, com has dit, és una setmana molt intensa i el fet que Rubí sigui una gran ciutat genera moltes qüestions i en aquesta qüestió és principal i a més una qüestió de país. Bé, en primer lloc, i ahir ho vaig comunicar també a diferents veïns i persones que conec de Sant Jordi Park, agrair-los i felicitar-los pel que han aconseguit, perquè jo crec que no som prou conscients del que s'ha aconseguit des de Rubí i des de Santa Perpètua, perquè són els dos casos que són similars o pràcticament iguals, el fet de fer seure en aquesta taula de negociació un monstre com pot ser un fons voltor. Perquè a vegades les persones són prou conscients de la força que tenim quan ens ajuntem i quan posem sobre la taula la nostra força, i perquè hem de dir, i a més ho hem lluitat, que prou a l'especulació sobre les vides de les persones i en aquest cas sobre el dret a l'habitatge, una qüestió tan bàsica. Nosaltres és evident que hi hem estat al costat, hem estat ajudant amb tot allò que era possible. Quan va venir el president ens vam reunir amb dues associacions i nosaltres el que vam voler prioritzar és poder reunir-nos amb el sindicat de llogaters, perquè tenim un problema de país i el president n'és conscient i era conscient. A partir d'aquí, juntament amb el sindicat de llogaters, on s'ha de reconèixer, han fet gairebé tota la feina i on gràcies a ells s'està aconseguint això, i que a més marca un camí de cara al futur, un camí a seguir, jo crec, i un camí també per avisar de per on s'hi pot anar i per on no poden anar segons quins fons o segons qui vulgui especular. I el que va passar és que nosaltres, amb el que hem pogut i amb el que ens hem cregut, perquè creiem que és importantíssim, primer el president es va reunir amb el sindicat de llogaters, nosaltres hem tingut contacte amb el sindicat de llogaters, ens vam reunir amb el grup parlamentari d'Esquerra i el sindicat de llogaters de Rubí i de Santa Perpètua amb el grup parlamentari d'Esquerra en el Parlament de Catalunya. Després, diputats d'Esquerra, més el representant, el regidor de Santa Perpètua i jo mateix ens vam dirigir a l'Oficina de l'Habitatge a Catalunya per tractar la qüestió. Vam demanar que, sisplau, la propera vegada poguessin venir amb els veïns i les veïnes. La següent vegada vam tornar i vam anar aquest cop també amb els veïns i les veïnes de Sant Jordi Park i de Santa Perpètua, de Can Filauà. I a partir d'aquí, entre tots, però sobretot, com repeteixo, els veïns i veïnes, hem pogut posar sobre la taula aquesta qüestió i hi ha hagut passos. Una qüestió és les possibilitats legals que tenim, perquè és complexa i tu deies que són edificis o són vivendes de protecció oficial, però malauradament estan dintre dels marges que marca la llei de protecció, la llei de l'habitatge del 2002 al 2012, que tot i així és kafkià, però que estan per sobre del nivell del preu mig, i legalment es pot fer, malgrat que hi ha algunes qüestions que també hem dit i hem animat a que vagin a consum a veure algunes coses. També vam trobar el compromís que l'oficina d'habitatge es miraria cas per cas, o sigui que els llogaters
facilitarien tots els contractes, es miraria per cas. Això fa que l'empresa, més la pressió mediàtica, més els veïns, doncs s'hagi obligat a seure. I l'empresa ha d'entendre que la força dels veïns és tan gran que té totes les de perdre si no accepta la majoria de les qüestions lògiques que demanda les famílies que hi viuen. Tu parlaves ara que evidentment s'han de complir les lleis i que hi ha una llei per complir. Parlaves d'aquesta oficina d'habitatge de Catalunya perquè recordem que aquests pisos ara són propietat de totes aquestes empreses, però aquests pisos venien de la Generalitat. Va ser la Generalitat qui va vendre aquests pisos a aquestes empreses. De fet, ahir... Encara la protecció acaba el 2020. Sí, de fet, és una cosa que s'estava acabant de tancar perquè no està clar el tema dels anys, perquè, per exemple, l'alcaldessa deia l'altre dia que eren 10 i resulta, nosaltres parlant amb el sindicat de lloguer de Rubí, no són 10, són 20 segurament. Per tant, protecció oficial és una miqueta així... És complex el tema, és molt complex. De fet, per això nosaltres el que vam demanar és anar directament a la font, que vol dir l'Oficina d'Habitatge de Catalunya, ens vam seure amb els veïns perquè concretament resolguessin tota una sèrie de qüestions que són complexes si qui té, diguéssim, els decrets, qui coneix fil per randa tot el que hi ha, ens pot ajudar a contestar, i això és el que vam anar. De fet, ahir el govern català anunciava que prepara un decret llei per promoure habitatge públic de lloguer i per moderar els preus del lloguer i els preus del mercat, que ja tocava una mica, perquè clar, també estem en aquesta situació perquè no s'han promogut lleis que aturin aquests tipus de fons voltor o que com a mínim moderin o obliguin a moderar els preus. Per això ens trobem en aquesta situació. Aquí hi ha hagut dos problemes. Un és tal com està pensada la zonificació, que vol dir que estem en zona A i per tant tenim els mateixos preus que algunes poblacions amb unes rendes per càpita molt més altes, Barcelona, Sitges, Matadepera, per exemple. I l'altra qüestió és que en aquell moment qui estava responsable d'habitatge va pensar que la millor opció era fer aquestes construccions amb uns privats que a canvi d'unes subvencions o a canvi d'unes ajudes doncs entraven dintre del lloguer protegit durant 10 anys, 15 anys. Ara aquesta nova llei el que proposa és blindar que aquesta protecció sigui per més anys i en tot cas quan s'acabi que el propietari no pugui posar a la venda o en el lloguer lliure en segons quins preus durant els següents 20 anys. I crec que és una qüestió molt més garantista que no el que teníem fins ara. Home, és que seria la gràcia de la protecció oficial, que no es pugui fer negoci. Perquè a vegades pensem que la protecció oficial no és per aquelles famílies que estan en una situació de pobresa. La protecció oficial també és per totes aquelles famílies que són famílies que tenim unes despeses, que tenim crios per atendre, que tenim famílies i que ens demanen una pujada de preus que són desorbitats i que és especulació pura i dura. I amb això hi entra una gran part de la població. Si et sembla, deixem aquest tema, parlem del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, el famós POUM, perquè acabàvem l'any, el 2018, amb el darrer ple municipal, que en teoria hauria d'haver entrat aquest punt a l'ordre del dia del ple, però a darrer moment l'alcaldessa va decidir retirar, i per tant no es va aprovar evidentment, aquest POUM perquè es va haver de retirar aquesta setmana. Precisament vosaltres fèieu roda de premsa per una miqueta explicar què és el que havia passat en el ple de desembre i més fèieu proposta. Proposàveu canviar absolutament aquest pla d'ordenació municipal, començar-lo de nou, per dir-ho. Bé, correcte. El que vam viure és el drama del que ha passat durant aquests darrers anys. Quan l'Ajuntament de Rubí, quan el govern es recolza amb unes formacions polítiques que no tenen ideari, i si tenen un ideari, és un ideari dubtós en la qüestió de la conservació, per exemple, del medi natural, en la conservació o a favor de la mobilitat sostenible, etc., d'una percepció de creixement de perquè sí, i en molts casos especulatiu, doncs quan tu els teus companys de viatge són aquests, i estic parlant de Ciutadans, estic parlant de 2 regidors no escrits de Ciutadans, estic parlant del Trànsfug, estic parlant dels 2 regidors ex del PP que els expulsen, etc. Clar, això és dramàtic, i posar el futur de la ciutat en mans d'aquestes persones passa el que ha passat. I el que va passar va ser un exemple, o el drama que ha viscut durant tots aquests anys la ciutat d'una manera molt clara, que és el planejament urbanístic que ha de ser pels propers
15-20 anys a la ciutat, doncs es va haver de retirar perquè es va demostrar que no hi havia consens, que aquest consens és sobre peus de fang i que depèn de dues persones que tenen ganes de venir o no, perquè encara no cobren, que tenen el sou embargat, doncs no venen i a mi la ciutat m'importa. Per això el que demanem a Esquerra i el que proposem, que ho hem estat proposant sempre, és que les grans qüestions de ciutat han de tenir consens. I consens vol dir escoltar la gent, escoltar les formacions, escoltar les entitats, escoltar la ciutat en si i preparar el futur, però ben sòlid. I això no es pot fer de la manera que ho estan fent. I per això la ciutat el que necessita és un canvi. Necessita un canvi i que els que avui estan governant, tant els que estan governant com els que els donen suport, no hi siguin en els propers anys, no hi siguin. Això ha de ser un canvi de veure el futur. Si volem realment una ciutat sostenible, una ciutat agradable, una ciutat eficient, nosaltres som els primers que hem de ser conseqüents amb això. I per això defensem la retirada d'aquest POM, que va començar el 2006, que està obsolet, i començar a fer la feina. És que si l'haguéssim fet quan ho vam dir l'oposició ja fa un parell d'anys, ja tindríem mitja feina feta. El que passa és que tenim problemes sobre la taula, és evident, el sector industrial necessita modificacions, l'ampliació del cap Anton Borja, però hem de fer les dues coses paral·leles. Començar el POM amb el que podem aprofitar, però paral·lelament fer aquestes modificacions, perquè les modificacions duraran un any, una miqueta més en tot cas, un POM no es fa en un any. Per tant, hem de donar resposta com a ciutat. Dèieu això, no?, de retirar aquest POM i de redactar-ne un de nou, però dèieu aquesta setmana començar ja. Veieu viable, tal com està una miqueta el clima, i ara parlarem de pressupostos, tal com està el clima polític en els darrers 2 anys, que pugueu seure tots ara a parlar d'un POM? La situació que vivim ara és dramàtica a nivell de ciutat, perquè i els que esteu i coneixeu, teniu més informació, està tot molt trinxat i no funciona gairebé res, no? Però això no treu que haguem de començar a treballar ara, perquè això, si nosaltres que governarem a partir del 2016, que guanyarem les eleccions, que tindrem les responsabilitats i a més ho governarem amb els que avui estan a l'oposició, ho farem amb ells, això demana que també, i si som els primers que demanem consens, que comencem a treballar amb les mires posades en una ciutat d'aquí a 15-20 anys. I aquí tothom l'hem d'escoltar. I per tant, tots els que avui estan en el consistori haurien de ser els primers interessats també en dir, escolteu, tenim enormes diferències, però que tenim una cosa que segur que volem, que és tenir un planejament urbanístic a la ciutat. Doncs comencem a treballar, perquè les coses no es fan d'un dia per l'altre i demana negociació, demanarà temps, demanarà escoltar. Doncs posem-hi a treballar ara. Parlem de quines són les grans directrius que necessita la ciutat, els grans criteris de consens, i comencem a treballar, perquè demanarem i proposarem un planejament urbanístic quan ens pertoqui, que tingui també el màxim consens. Per tant, estem interessats a que hi participi tots els que avui formen part i que segurament formaran part més endavant en qualsevol consistori. Ja heu parlat, de fet, amb algun altre partit per començar a fer aquesta feina? Nosaltres tenim una idea molt semblant i de criteri de ciutat, de futur, amb els que avui, repeteixo, estan a l'oposició. Però això no treu que ens haguem de posar d'acord amb moltes persones, amb moltes formacions, de cara a aquests grans projectes de ciutat. Si nosaltres decidim que hi ha un lloc, un espai de gran transformació de la ciutat, això no ho podem decidir nosaltres, perquè mira, ara ens ve de gust comprar una cosa que val uns certs diners perquè ara se m'ha ocorregut a uns mesos de les eleccions que ja faré un equipament de no sé què, no consulto amb ningú, em gasto els diners de la ciutat i això sense cap mena de pla ni de consens. Doncs crec que les coses s'han de fer diferent. Precisament enllaçant una miqueta amb els pressupostos, no?, que no tenim pressupostos, l'Ajuntament està treballant amb un pressupost prorrogat, que perquè la gent ens entengui vol dir allargar el pressupost anterior, però a vegades parlem de conceptes i la gent no sap de què parlem. Com està el tema dels pressupostos? Sabem que hi ha dilluns, si no m'equivoco, una junta de portaveus per parlar precisament d'aquests pressupostos. Ens queden 4 plens, literals, 4 plens abans de les eleccions municipals. Com està la situació? Veieu que es podrien aprovar abans de les eleccions o encara està una miqueta la cosa complicada? A hores d'ara nosaltres hem fet una sèrie de preguntes, una sèrie d'informacions que ens haurien d'arribar, que no han arribat i per tant per nosaltres és la base de començar. Nosaltres necessitem informació de qüestions que estan succeint a la casa, contractacions, convenis, etc. i algunes propostes en concret que poden dir. Nosaltres també som conscients que el drama que representa, que hi ha la casa, que hi ha l'Ajuntament, té un problema organitzatiu important perquè no hi ha un lideratge polític per enlloc i
I també soc conscients, perquè he estat a l'àrea de comerç i en soc coneixedor, els problemes que representa pels treballadors, per les àrees, el fet d'anar a pressupostos prorrogats. Això és evident, no? Per tant, nosaltres no ens estan facilitant gens, no ens estan posant gens fàcil a l'equip de govern perquè puguem mirar amb una perspectiva generosa o de ciutat la qüestió dels pressupostos, perquè nosaltres som molt exigents, que és el que ens pertoca a nosaltres. I els pressupostos que hi ha ara, doncs bé, evidentment faciliten algunes coses, però tenen moltes mancances. A hores d'ara realment és complicat, és difícil, i així està la situació. A més, quan vas fent anuncis, segons quins anuncis, sense encomanar-te a ningú, doncs encara dificulta més. Això sí, també nosaltres el que volem sempre és qualsevol cosa que fem, que diem i que actuem és pensant en el benefici de la ciutat i en aquest cas pensant en facilitar la feina als treballadors i les treballadores de l'Ajuntament, que al final també reverteix en un servei públic que donem a la ciutat. Dedueixo, ara deies, Xavi, que heu demanat informació sobre contractes i sobre tota una sèrie de coses. Dedueixo que no us heu tornat a trobar ni a reunir amb l'equip de govern pel tema de pressupostos, o sigui, no hi ha hagut cap mena de comunicació entre l'equip de govern. Ens vam reunir fa unes setmanes amb una junta de portaveus, que hi havia diferents partits, on ens van fer una explicació. Nosaltres va ser on vam dir, escolta, necessitem tota aquesta informació que ja us l'havíem dit, i altres formacions també van fer aportacions que no han tingut resposta i ara ens tornen a convocar aquest dilluns. Suposo que ens donaran resposta a el que vam demanar o preguntar, però això ja són coses que jo no us puc respondre perquè no depèn de nosaltres. Doncs dilluns, quan s'acabi aquesta junta de portaveus, preguntarem aviam què és el que ha passat. Nosaltres som molt transparents i allò que... Preguntarem a tothom, aviam com ha anat aquesta junta, si és només informativa o és que hi ha alguna cosa. Ens queden ja, 6 minutets. Sí, passa molt ràpid. Aquest programa passa molt ràpid. Això és perquè és agradable, no? També. Sí, tant. Un altre tema, l'abocador de Can Balasc, ràpidament, perquè et vull fer encara una altra pregunta. Aquesta setmana també, és que tot ha passat aquesta setmana. Dilluns es va fer també aquesta roda de premsa conjunta, amb diferents partits, entre ells vosaltres, amb la plataforma Rubí sense abocadors, que es va tornar a mostrar, diguéssim, ferma, que no s'ha d'obrir aquest abocador per res del món, que no s'ha de donar llicència i que aquest abocador, segons la plataforma, l'empresa que és TMA Grupo Sánchez té tota la intenció d'obrir-lo i de llançar el que consideri oportú, per dir-ho d'alguna forma. Des d'Esquerra, com esteu tractant aquest problema, diguéssim, dels abocadors? Perquè és un problema. El sindicat de llogaters ens pot també donar un bon exemple en això. Una qüestió és la part legal, d'acord, d'aquelles coses que no pots fer-hi gaire més perquè ho diuen les sentències, ho diu la normativa i ho fan. I l'altra cosa és tot allò que tu pots fer des de, en aquest cas, administració i ciutadania, de posar les dificultats i estar molt atents a que no vulguin colar qüestions que ens volen colar, com introduir residus que no estan permesos o l'ampliació dels metres cúbics per fer-ne ús. Llavors, amb això nosaltres estem al costat de la plataforma i també estem, i ens tocarà segurament, gestionar aquesta qüestió i la gestionarem amb la voluntat màxima d'intentar, si pot ser legalment, impedir l'obertura, que és molt complicat, les coses s'han de dir, que és molt complicat, però farem tot el possible perquè això no sigui i en tot cas també posar totes les eines, totes les qüestions necessàries perquè no es passin ni un centímetre de la ratlla. Clar, parlem de l'Ajuntament, però des de la Generalitat també s'haurà de poder fer alguna cosa. I és que l'altra qüestió que tenim a la ciutat és que aquesta mancança o aquesta incapacitat de pressionar, d'incidir en diferents organismes. Això la ciutat també té el problema d'un ajuntament com el que tenim, fluix, dèbil, amb trànsfugs, etc. Tu com vas a picar les portes, és complicat mostrar fermesa i a més quan ara dius una cosa, la vas cap aquí, et vas movent, tens debilitat, clar, a urbanisme i a territori també estan, entenc, una mica quan deu haver-hi, hola, som Rubí, què passa, no? Per si algú encara no se n'ha adonat, el dia 26 de maig hi ha eleccions municipals, ho dic per si algú encara avui no ho sap, que el 26 de maig hi ha eleccions municipals.
Hi ha molts partits que estan immersos en processos d'escollir candidats, en el vostre cas no, perquè ja fa temps que sabem que tu encapçales aquesta llista, la d'Esquerra Republicana. Demà, per exemple, es presenta tota la candidatura de la UP. Com us plantegeu aquesta campanya electoral? Perquè clar, quan són municipals no té res a veure que quan són catalanes o generals, no? Són intenses. Com has dit, ja portem molts mesos treballant, tenim una estructura feta, consolidada, tenim molt bon ambient, moltes persones amb moltes ganes de treballar, vull dir, ara presentarem nosaltres també d'aquí unes setmanes la llista electoral, que ja la tenim diguéssim, pensada, feta i ha de passar per assemblea, és evident. Tenim el projecte, sabem on anem, tenim clar com anar, tenim clars compromisos que adquirim i, per tant, nosaltres estem fent tota aquesta feina per guanyar unes eleccions amb la voluntat i amb l'objectiu de transformar, de canviar, de millorar aquesta ciutat per fer-la sostenible, agradable i eficient. I només ens plantegem l'escenari de guanyar les eleccions. Per què? Perquè som aquells que tenim un projecte sòlid, que portem, com tu dius, treballant temps, que tenim els equips formats, que presentarem uns equips molt determinats i amb moltes capacitats les persones per segons quines àrees de l'Ajuntament que creiem que aquesta ciutat necessita, perquè som els que podem fer front a Ciutadans, al PP i al pacte amb el Partit Socialista, som els únics que ho podem fer, som els que ens creiem com ningú els valors republicans i, per tant, quan sumem totes aquestes qüestions i, a més, diem que la ciutat també ha d'estar al servei del país i, evidentment, com som independentistes i ho hem sigut i no ens amaguem, doncs podem aglutinar tota aquesta gent que té ganes de que aquesta ciutat faci un canvi i amb nosaltres té un canvi seriós, però alhora un canvi compromès. Vull dir que no és un aparador de dir no canviarem quatre coses, no, anem amb la voluntat d'allò que funciona, doncs evidentment funciona, que són poques coses, les qüestions que funcionen més o menys bé, doncs intentar que funcionin molt bé i les que no funcionen, doncs fer un canvi radical que són moltes en aquesta ciutat i malauradament és la gran majoria de qüestions. Teniu data per la presentació? El dia 16 de febrer convidem a tothom a venir a conèixer totes aquelles persones que formaran part de la llista electoral. Ho farem a Can Ramoneda i allà doncs explicarem més coses.